Bona tarda, benvinguts a l'hora del conte de les biblioteques municipals de Reus. Avui una nova sessió de contes solidaris. I tinc el goig d'explicar-vos una història que vaig tindre la sort de conèixer el seu protagonista. I avui, endreçant coses de casa, m'he trobat aquesta caixa, que és la caixa on guardo tots els records d'aquest llibre. Voleu que us ensenyi què hi tinc aquí? Abans us volia explicar que aquesta història transcorre en el desert del Sàhara. Si us hi fixeu bé, aquesta és la vora del món. I aquí tenim l'Àfrica. El país on transcorre això és aquí a la voreta del Marroc. Aquesta costa d'aquí és i cap a l'interior, que és tot de desert. És el desert que nosaltres coneixem ben bé això, com el desert del Sàhara. Mireu, aquesta història la va escriure l'Ignasi Riera, que és aquest senyor que tinc aquí i que va vindre a Reus fins i tot a explicar-nos-la. I el conservem amb molta estima. I aquest senyor és un autor, va escriure diverses històries, fins i tot aquesta que guardo aquí i que tenim dedicada per ell mateix dintre de la biblioteca. Finalment, també us volia dir que aquesta història passa, com us deia, al Sàhara, on viuen els tuaregs, que és aquest poble que és característic, que van embolicat amb unes robes blaves i són nòmades i viuen en tendes també. I finalment, el que tinc aquí també és aquesta camella, perquè és la protagonista de la nostra història. I finalment, el que us vull ensenyar és el conte La camella del desert, d'Ignasi Rier i amb il·lustracions de Marc Pérez Olivan. Doncs vaig tenir ocasió de conèixer el protagonista d'aquesta història. Era un home gran i gros, de cabells rinxolats, quan el vaig conèixer, tot i que tan sols un bebè de bolquers quan va viure al desert, i per això es definia així. Soc fill del desert, un blanc i rinxolat fill del desert, recent nascut de mare valenta i fill del desert. Retorno a Barcelona, però sempre seré fill del desert. L'Ignasi, acabat de néixer, se'n va anar amb els seus pares, que eren arqueòlegs, al desert del Sàhara. Cada dia, de bon matí, la mare es lligava l'Ignasi nadó amb un farcell a l'esquena i se n'anava a excavar. Quan el nen tenia gana, se'l posava al davant i ell podia xuclar al pit de la mare tanta estona com volia aquella llet tan calenta i suau. Quan arribava la nit, es recollien dins de les jaimes, escoltaven les històries dels seus companys tuaregs, meravellats per la bellesa dels seus rostres descoberts i sota una immensa capa d'estels. La mare arqueòloga cantava així cada nit al seu dolç infant. La nit amb sa capa d'estels s'estén per la volta dels cels. Fill meu, cal dir-nos adéu. La vida al desert és plena de contrastos: calor i fred, llum i foscor, serenitat i por, pau i guerra. Però vet aquí que un dia, vora el campament, van passar uns bandits. No van fer ús de les normes d'hospitalitat de la gent del desert, de compartir l'aigua, de compartir el menjar, de compartir el sostre, no. Es van quedar a banda. Van veure que hi havia persones blanques, europees, riques i poderoses, segons pensaven ells, perquè ells els pensaven que totes les persones europees eren poderoses i s'enriquien. Persones que els robaven per fer-se riques, fins i tot es feien fotos per treure'n diners i ells volien una part d'aquests diners. Una nit, justament després que la mare cantés la seva cançó de bressol al seu fillet, es van sentir uns trets a l'aire i els bandits van segrestar els pares del nadó per obtenir diners pel seu rescat. Després del rebombori, tot es va quedar en silenci. Els camells van fugir, la gent no sabia com reaccionar, i enmig de tot aquell silenci,
un infant es va posar a plorar. Devia plorar molt fort, perquè els seus crits van arribar fins a un vell cec. Al desert n'hi ha moltes de persones que perden la vista pel sol tan fort i perquè els falten alguns aliments frescos. I guiat pel plor, va arribar fins on hi havia aquell nadó i el va acaronar. Havia estat cameller i coneixia la llengua dels camells, així que va començar a cridar-los. Alguns camells van reconèixer la seva veu, sabien que era bona persona, en tenien un bon record, i per això es van atrevir a anar-se acostant a poc, es van anar apropant. La llet de la camella és molt bona i dolça, tant com la del pit d'una dona, i el cameller va aconseguir que una camella donés llet al petit infant afamat. Els dies passaven, els missatges reclamant el rescat no arribaven enlloc i ningú no podia saber que havien segrestat els pares d'aquell infant. Ben bé van passar 2 anys. El petit Ignasi va aprendre a caminar al desert, va aprendre a parlar berber al desert, va aprendre a conèixer els estels del desert, a orientar-se pels camins de sorra del desert. I vet aquí que un dia uns missioners belgues van sentir el missatge del rescat dels pares i van aconseguir alliberar-los, de manera que per fi es van poder tornar a abraçar els pares i el seu estimat nadó que havien extraviat. I van tornar cap a Barcelona. Aquell nadó no sabia pujar escales perquè mai no n'havia vist i enyorava aquelles nits estelades. Només el calmava la cançó de la seva mare. En la nit amb sa capa d'estels s'estén per la volta dels cels, fill meu, cal dir-nos adéu. I aquell infant es va anar fent gran i sempre es va sentir lligat al desert i al poble saharaui. I tornava sovint. Una vegada, quan ja feia més de 60 anys d'aquesta història, se'n va anar a l'oasi dels ulls blaus. En aquell moment, l'Ignasi va sentir una emoció profunda. Un home molt vell el va estirar de la mà i li va dir en la seva llengua: «Vine, que te la presentaré». I sota una palmera hi havia ajaguda una camella molt i molt vella. En veure, va aixecar el seu llarg coll i li va començar a llepar els braços i la cara amb la seva llengua aspra. Camella i home van sentir una gran i profunda emoció per aquell retrobament. Des d'aquell dia, quan l'Ignasi veu una persona de l'Àfrica que ha hagut d'abandonar els seus cels blaus i les nits estelades, diu la paraula camella, amb la idea de que aquesta paraula posi de manifest tots els elements d'aquest animal, que és la paciència, la generositat, la solidaritat. Així, pensa que quan veu una persona que ha compartit el seu mateix cel i coneix com ell les terres del desert, no pot sentir mai que és una persona estrangera, encara que sigui lluny de la seva terra. La nit amb sa capa d'estels s'estén per la volta dels cels, fill meu, cal dir-nos adéu.